L'Ajuntament de Figueres ha lliurat les distincions de ciutat en el transcurs d'un acte celebrat al Teatre al Jardí. S'han agrupat les del 2020, ajornades per la pandèmia, i les del 2021. Aquesta ciutat celebra també la seva condició, precisament rendint un homenatge a la seva ciutadania, a la seva gent. A la gent, a la bona gent que hi neix, potser, que hi viu i que cada dia es lleva, treballa i fa activitats que els enriqueixen i que també ens fa molt més rica la ciutat. Les Fulles de Figueres de Plata 2021 han estat per la periodista Anna Teixidor i per l'hotel-restaurant Duran. La del 2020 s'havia atorgat a títol pòstum a Albert Tomàs. Montserrat Mauner, del Foment de la Sardana Pep Ventura, i el periodista Jaume Guillemet són filla i fill predilectes de Figueres. Guillemet agraïa així la distinció. El meu pare, en Joan Guillemet Tubavelos, va rebre aquesta mateixa distinció l'any 2008. Això per mi ha estat una satisfacció afegida, perquè ell va ser qui em va iniciar en el periodisme, a la docència, a la història i sobretot en una cosa que és el que explica que jo sigui avui aquí i que rebi aquest reconeixement sobretot. Em va ensenyar l'amor per la pàtria petita i més íntima, que és la ciutat. Gràcies. Més dones que mai han estat reconegudes. Maria Pilar Tavera i Antònia Solsona són filles adoptives. La sardanista Emília Pla, ciutadana d'honor. Val la pena, no? Oh, i tant, ciutadana d'honor, aviat has dit, eh? Sí, figuerenca. De naixement en tinc 81. Que ja està bé, eh? Hi ha hagut diplomes de reconeixement ciutadà per Carolina Anieto, Ángeles Rojas i Viviana Buscató, per la seva tasca en entitats animalistes. També per les treballadores del Pla d'Ocupació de l'Ajuntament i el SOC. I per Blanca García i Carles Lloberes, impulsors del full informatiu esportiu al Marcador. Del món de l'esport també s'ha reconegut amb medalla de plata al mèrit el Club Tenis Taula Tramuntana i el Consell Esportiu de l'Alt Empordà. La medalla d'or de la ciutat ha estat per la parròquia de Sant Pere per la celebració del seu mil·lenari.